Queda't aquí, Nina, i no facis soroll. Mira, l'armari! Quina clau deu ser, quina clau deu ser? Ha de ser una clau petita, perquè aquell forat no és gaire gran. Una clau petita. Ah, provaré aquesta. Mira, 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 Nina, mira! L'escombra de la bruixa Tomassa. L'escombra màgica. Te'n recordes? Te'n recordes, Nina, aquell dia? Com vam veure com s'enlairava i començava a volar. Duia la seva capa, així, damunt de les espatlles, i amb l'escombra entre les cames va fer un encanteri molt i molt estrany. Algun dia seré Tina, la famosa bruixa fina. Sí, Nina, i tu seràs l'amiga de la famosa bruixa fina! Tina, obre la porta! Ai, que em sembla que m'he deixat les claus dintre. Ai, és la bruixa Tomassa. Si se n'adona que hem tocat les seves coses, s'enfadarà molt amb mi. Ai! Jo ja t'havia avisat, Tu calla! Tina, obre la porta d'una vegada. Sí, Tomàs, ara mateix vaig, esperi un segon, sisplau, un moment. Vinga, ha d'entrar-hi. Si abans hi entrava, ara també. Si no li dius res, et donaré una mosca. Oh, uau, vale. Què deies de la Tina? Ai, doncs ara ja no me'n recordo. Ai, he perdut les meves claus. Escolta'm, nena, que has vist on les he posat? No! A veure, aquí no hi són. On ets? Aquí. Ah, de debò que no les has vist? Ai, a veure. Escolta'm, Tina, l'ofici de bruixa és molt difícil. Has d'aprendre a utilitzar les forces misterioses, Mira, les forces què? Ai, sí, dona. Què passa? Miri! Ai, que se'n crema! I vostè ja sap utilitzar-les? Vine aquí. Vinga, ara remena tu, I sobretot, sense aturar-te, que el bàlsam es podria fer malbé. Mira-la, la nena mocosa. Oh, quin mal! Molt bé. Oh, vaja, si això està ple de nens! Doncs ara, per tots aquests nens, cantarem el rock del Julivert! El rock del Julivert? Sí, dona, el rock del Julivert! I qui canta el rock del Julivert? És que no penseu, home, és que... I tant que pensem! Vostè el cantarà? Jo? Sí. Sí, vinga, va, que ho fa molt bé! De veritat que voleu? I tant que volem! Ai, és que això a mi m'agrada molt, Passa'm la pastanaga, nena, que aquesta és la meva! comptes d'això, ja ho veus, aquí, tot el dia escombrant. Nina, ara que no hi és la bruixa Tomassa, faré un encanteri, però un encanteri dels de debò.
aquí. I després, com un riu, arriba fins a les mans, i fins al dit, i fins al pal de l'escombra. La teva àvia volava sense escombra. I tu també pots fer-ho. I quan siguis una bruixa mestra, hauràs d'explicar-li el secret a un altre aprenent de bruixa. Ai, a una altra, Tina. I així sempre serà. Oi, els primers anys hauràs de guardar el secret. Però després l'hauràs de regalar, com jo vull regalar-te'l ara. El barret per començar a volar! Sí, Tina, el teu primer Vol! a volar, a volar, a volar, amb l'escombra d'imaginar. De casa no et cal enlairar, qualsevol pot somiar. A volar, a volar, a volar, amb l'escombra d'imaginar. Me'n vaig a volar! De casa no et cal enlairar. No cal, Tina. Espera'm, espera. Ui, si s'ha deixat